La fotoperiodista terrassenca Joana Viernes va rebre fa dues setmanes la malla de la ciutat. El reconeixement municipal li arriba gairebé tres anys després que la Generalitat li concedís la creu de Sant Jordi. Aleshores, la Joana Viernes ja va ser convidada al Quarto de Reixa. Ens acabàvem d'estrenar, era just el nostre tercer programa. Avui, a punt d'arribar als 100 programes, la tornem a tenir aquí. Però aquest cop serà diferent. I és que la Joana ens ve acompanyada del seu marit, el periodista Jean-Michel Van Berger. Comencem. Mm -hmm. Joana Viernes, què tal? Benvinguda. Jean-Michel, Benvenido, ben benvingut. Trobat. Gràcies. Uh, Joana, tornem a estar aquí, eh? Dèiem que érem aquest tercer programa sí. just que acabàvem de començar. Sí. Uh, tot sí. això ho teníem nou, les cadires, que em sembla que fins i tot la, la va estrenar vostè. Sí, I ara ja tornem a ser aquí. Escolta, hem passat gairebé dos anys i mig. Uh, la veig estupenda, com s'ho fa. La veig, la veig exactament igual que fa <laughs> aquella època. No ho sé, no faig res. No, només faig que treballar. Que a mi el de la jubilació m'ha donat més marxa que de la que jo esperava, però estic molt feliç perquè són molt reconeixements, són és una feina que he tornat i tornat a, la, a el que tenia abans. Ah, després parlarem del documental Un entre tots, que sí, sí. es va es va estrenar l'any passat. Ah, una ara lligant-ho més a una frase que em va d'aquest documental, vostè parla del Xavier Cugat i diu que ell eh, li deia que que estava enfadat amb Déu perquè tenia un cap de 30 anys i un cos de 70. Sí. Vostè es troba més o menys en una situació semblant? Doncs pues és, és que em passa una mica això, ho trec de vegades d'exemple, perquè efectivament em llevo el dematí, descansada, plena d'energia, tal, dic, bueno, doncs avui em dedicaré, no sé, pues, a, pues a ordenar fotografies que encara tinc de vintage i tot això. Bueno, això perquè sentada ho puc fer, però si vull fer alguna cosa de la casa o del jardinet, dic, ojo, que aquí a l'esquena em diu que no em puc doblegar. Ojo, que les cames dues vegades pujar i baixar el pis, no, amb una n'hi ha prou. Sí, es nota, sí. El que passa és que et mantén, et mantén el que la gent diu, no, estàs igual que sempre, bueno, pues perquè el cap sí que està jove, el cap sí que, el cervell sí m'estima, però el resto, carai, tu, els anys els nanys estan passant factura. Bueno, de totes formes, jo ja hi firmo la seva edat, està, està com està vostè. <laughs> Moltes gràcies. Uh, ara recuperem imatges de fa 15 dies, del 14 de, de febrer, dies de Sant Valentí, patró, copatró de, copatró de Terrassa. Quan a vostè li donen aquesta, aquesta medalla de la ciutat, uh, bueno, de fet ja li havien donat la creu de Sant Jordi i gairebé només li faltava el reconeixement municipal, no? Uh, com l'altra vegada ja vam comentar la Creu de Sant Jordi, com, com, què li sembla que l'Ajuntament, que la ciutat, la seva ciutat, que sempre s'ha estimat i que sempre ha dut el nom arreu, li faci aquest reconeixement? És, és un moment de tanta emoció, i ho agraeixo tant a la ciutat de Terrassa i a l'Ajuntament, que que m'ho plert, jo crec que he carregat les bateries per molt temps, perquè va ser una, va ser una nit especial. Hi havia, hi havia un... Vaig sentir, i, i mira que era el dia dels enamorats, però vaig sentir que hi tenia molts enamorats al voltant meu. Aleshores, em, encara em dura, vull dir, quan veiem les fotos... Encara amb, amb el Jean Michel diem, quina nit més maca, perquè tenim el costum de quan arribem a casa, com que cada dia passa alguna cosa, Jean Michel sobretot em diu, un, un dia més fantàstic, eh? <laughs> i aquest dia va ser una nit més. Uh, Jean-Michel, vostè uh, en, en aquest dia va fer la glossa, la sí. la presentació de l'explicació de la Joana Viernes. Uh, i ens va dir, ens va dir, no fer una festa, és molt difícil reivindicar ahora una pionera, però la sé que fue molt complicat serlo quan se tiene a part de la societat en seu contra. Vostè tot això ho va viure com, sí, com va anar? vanar, perquè Eh, la época que nos eh, conocimos era el eh, franquismo y eh, pues el régimen la, lo que había en aquel entonces eh, entre eh, la censura eh, el machismo aún, aún más fuerte que el que puede existir hoy eh, realmente tuvo eh, la valentía de afrontarse de, de, de luchar contra eh, Eh, contra este espíritu, este, esta, este modo de vida que existía en aquel entonces. Por esto la hace realmente, eh, bueno, excep sí, excepcional o, o única o, o, o bien, pues no más que aplaudirla y, y sostenerla. Uh, ja, Michel, vostè quan, quan va seure a la, a la cadira uh, va treure els papers i sacó una, una petaca. Sí. Que no utilizó, por cierto. ¿Qué, no, qué llevaba ahí dentro? Eh, eh, Anís de. Anis dulce de eh, el del mono de Badalona, no sé cómo se llama. Yo no me atreví, se lo dije después al al alcalde. Dije, bueno, pensé que bueno fumar aquí, no, no, no. Pero no, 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 no fumo, sí fumo puros, pero esto. Pero el otro no me atreví. Tenía yo ganas de, de echarme un pequeño trago y tal en medio y, y, y saludar a la gente con esto, pero no me atreví. Eh, ya, pero fin. Pues tuviera por derecho, ya, ya que lo tenía sí, pero después me dijo el alcalde, pero oye, haberlo hecho aquí no, haber, no hay ningún problema. O sea... uh, eh, Joana, michel qualsevol dels dos, com, com us heu conèixer? Perquè sé que el Jean-Michel era el corresponsal de París Maig mm -hmm. a, Madrid i algú li va dir, Joana, porta't aquest sí. senyor que no sap res d'aquí. Com va anar pues, aquesta primera trobada? Bueno, hi, havia un, hi havia un periodista que tenia un programa de ràdio molt famós, que era Alberto Oliveras, un català, que vivia a París, i, però que dirigia aquest programa a la cadena SER, i un dia em va trucar i em va dir, mira, ara ve un xicot que ens associarem, que serem treballarem junts per aquest programa, no parla res d'espanyol, i tu que ets tan decidida i que et mous tant, pues de, de tant en tant, no sé, truca-li i porta a algun lloc, perquè si no s'avorrirà, perquè l'Albert Oliveres venia els dijous per fer el programa el divendres i el dissabte se n'anava. Vol dir que la companyia de, de l'Albert era per la feina, però llavors quan se n'anava ell es quedava sol. I jo el vaig trucar unes quantes vegades i el portava amb mi a fer reportatges, bueno, perquè anés coneixent una miqueta el que era l'entorn de en fi, en l'ambient de, de Catalunya, en aquest cas, perquè, i de Madrid, també. I aleshores, doncs així, vam anar tontament, que en diuen, i ens vam anar coneixent, i sobretot que jo m'agradava més l'home foraster, diguéssim, Som en aquest Madrid, moment, no? que l'home espanyol, perquè era molt dominant, era... Era molt machista, i en aquella època estic parlant dels anys 60. Mm. I, I jo, no, a mi l'únic que em pot entendre és un, un estranger, no ho sé, i francès, doncs pues, molt millor. I aleshores va coincidir tot. I em va ajudar molt, la veritat, em va ajudar molt. Perquè, a més a més, jo em mirava el París Maig, perquè és d'on he vist els, fot els fotoperiodistes més, més importants de la meva vida, els he vist a París Maig. I, i a mi em agradat semblar-me amb ells, vull dir, com fotoperiodista. Hay un pequeño error cuando dice que yo no hablaba español. Yo sabía unas unas pocas palabras. Uy. Entre una no camisón de noche. No sé por qué a dónde me podía llevar esto. ¿De viniendo de París a, a hablar camisón de noche. Pero porque aprendí esto. Pero ya, no. bueno, le fue le fue bien, ¿no? Por eso salgo. Sí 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 sí. <laughs> sí, sí, sí. Después ya. Ja, Michel, vostè era corresponsal del del París aquí, com França en aquell moments era un país, eh, socialment molt més avançat avui la Joana. Què, què es va trobar quan va arribar a Espanya? S'imaginava que es trobaria un país tan no, retrasat com No, però lo que me hizo porque Andreida, vine para 24 hores, sí. Eh, ah? mira, hasta hoy. <laughs> eh, y hablamos de los años 63, 64. Eh, encontré que eh, primero En Radio Madrid eh, el equipo que había era maravilloso, aunque no entendía eh, castellano y tal que por cierto durante un tiempo era difícil hacer entender a mis compañeros que es lo que lo que pasaba es que no entendía, no es que no, no oía, porque una cierta tendencia a esto de cuando una persona no habla tu idioma, pues hablas muchísimo más alto y les decía, no, bien, pero por favor es que os oigo, lo que pasa es que no os entiendo. Bueno, eh, total, que el ambiente me gustó muchísimo y después en estas 24 horas noté que había muchísimas cosas por hacer eh, en, en España. Y así cuando eh, Alberto me propuso eh, venir y dirigir la, la oficina que había en, eh, en Madrid. Para este programa ustedes son formidables, eh, pues acepté y vine y de paso pues eh, me dieron la corresponsalía de Paris Match que en aquel entonces lo que interesaba mucho eran rodajes de películas cuando eh, vinieron eh, Brigitte, Bar Brigitte Bardot, sí. eh, Claudia Cardinale, les pétroleuses, las petroleras, en fin, eh, se conocía España sobre todo por, por el cine y después. eh años más tarde eh 3 4 años más tarde eh París más dedicó dos números especiales a España. Mm -hmm. Eh porque eh, yo creo que los primeros eh, turistas importantes que vinieron a España fueron eh, franceses y entonces por mm -hmm. esto. Ah uh, Joana, después parlarem també del de l'episodi de però el fet és que vostès quan tornen aquí el, 2000, el 2007 eh, encara fa, ja fa una exposició em sembla al Palau Robert mm. però no és fins al 2012 que és quan Exacte. arran d'aquesta exposició de les riades el Cristóbal Castro s'hi sí. eh, si fixa en vostè diu maram quina Quina, quina, quina meravella. Li, li, va, li va sobtar que, que algú s'interessés per una persona que ja feia sí. temps que no exercia? Moltíssim. Moltíssim, perquè jo només havia fet el que havia dit el meu pare, és a dir, la feina ben feta, treballar bé al laboratori, guardar bé els negatius, ben arxivats, i d'allà no es mouen, o sigui, jo això ho tenia tot molt ben classificat, en un llibre cada dia s'apuntava al vespre el que havia fet, i jo no esperava res més, va ser el Cristóbal. La primera exposició, per cert, que dius el Palau Robert, va ser l'Espionera, això mm. va organitzar la Colit, la col·lita, perdó, eh, va ser la primera. Aquí hi ha d'haver la Juanita, Ell, sem ella sempre ha sigut una, una defensora meva tremenda i una gran amiga, i jo l'admiro com a fotògrafa i tal. Eh, llavors va ser el Cristóbal que el venir a buscar negatius de la riada per fer el cinquantenari, eh, va començar a veure el que hi havia va dir, però escolta, si aquí tens un aquí hi ha un tresor, jo dic, no, perquè ha de ser cap tresor, perquè jo sempre ho explico i ho repeteixo, per mi la fotografia era la fotografia, per fer una exposició o un llibre, doncs era fotografia artística. I és clar, això era fotoperiodisme. Jo no sabia que podia mm. tenir tant interès com ha tingut, mm. vamos, sí, sí, em va sorprendre moltíssim. Però, però vostè diu que el seu pare li ha dit de guardar sempre els negatius, però vostè havia llançat coses, em sembla, no? Em consta que vostè havia llançat material. Bueno, és que eh, més que res, el pare no és perquè pensés que en el futur això tindria un valor, ni molt menys. El pare el que volia era ordre i cuidar allò que havíem fet, eh, que havia ensenyat a revelar i a arxivar i tot això. O sigui que ell no... El que volia era ordre, les coses ben ordenades. I és el que em va ensenyar i és el que vaig fer. Però mai ni ell ni jo vam pensar que això amb els anys podia tenir aquesta, aquest boom tan gran que, que està tenint el meu arxiu. I ara el Palau Robert ha de tornar, em sembla, oi? Que no... Sí, a l'octubre, bueno, ara ja han... Ara estic a Manresa, que el trauran d'aquí un parell de setmanes, em penso. Eh, uh, llavors estic a Igualada, també, amb la mateixa exposició de Vàlid, la que vaig fer disparant amb el cor. Eh, uh, hi haurà una exposició a l'illa, a Barcelona, sobre els Beatles, només Beatles, mm -hmm. Això serà el mes de el mes de juny, i el mes de juny també vaig a l'Universitat de Santander, al Menéndez Pelayo, també amb una exposició petita, però també. I ell, seguidament, hi haurà, entre això i, i el Palau Robert, que serà a octubre, hi haurà la presentació del llibre que estem fent ara, que estem treballant moltíssim, perquè són quasi 300 fotos, un llibre, diguéssim, llibre de fotografia i biografia antològic. No parem, eh? No parem. Uh, fa un parell d'anys, no sé si recordo l'any passat, es va estrenar el documental d'aquest que dèiem al principi, Joana mm Viernes, -hmm. una entre tots, dirigida per Òscar Moreno, amb guió de Jordi Rovira i també la col·laboració de Xavier Baix. Uh, com us ha canviat la vida als dos, amb aquesta documental? Però, clar, una cosa és que et conegui Terrassa i el sector, però un cop surts a la gran pantalla i amb tota la difusió i projecció que ha tingut aquest documental, que ha sortit tant un com l'altre, com, com us ha canviat la vida? La vida en, en sentit de... Com es porta la fama, per entendre'ns? Bé, bueno, eh, a nosaltres ens ha sorprès, perquè el Jean-Michel el paren pel carrer. Li diu, no, nah, vostè és el marit, eh, que, em firmar, que em puc fer una foto amb vostè? El ja michel es queda una miqueta així. I a mi igual, l'altre dia, en una clínica, la senyora, que era una senyora ja gran, ah, vostè és la fotògrafa, ai, Josep, vine, porta el telèfon, que em facis una foto amb aquesta senyora. L'enfermera al mateix temps diu, ah, vostè és la del documental, o sigui, això ens passa contínuament. Doncs pues, com ho porto? Doncs pues, molt agraïda. No puc portar més que amb un agraïment tremendo pensar que aquest, aquest documental ha arribat a tots els cors, de veritat, sobretot la gent jove, curiosament, a la gent jove no saps com els ha impactat. M'han vingut a veure noies i nois que estan estudiant periodisme i que em diuen, és es que vostè ens ha estimulat, és es que vostè, el seu exemple, ens farà, ens farà seguir, ens farà lluitar, que, que ho estem fent ara, estem estudiant i no és fàcil. O sigui que és un documental que per algú té set prèmits. Set, parlo. Clar, no li donaran ni el Goya ni li donaran el Dalí, perquè el Dalí, el Gaudí, però perquè això és una altra història. Els prèmits que té són prèmits de gent amb un cort així de gran. I ja, Michel, com es porta això que diguin... És el marido de la Joana Viernes. Sí... Con orgullo y muy feliz, porque como pone en el documental, en un momento, Clint Eastwood, Eh, hasta la, la besó y tal, eh, ah, entre Clint Eastwood y yo que me haya elegido a mí, fíjate tú, mi ego está ya más que compensado. satisfecho y tal, no, no, pero muy bien, y, uh, y demuestra eso la fuerza de la televisión, es, que, es decir, hoy por hoy la televisión es, es una fuerza eh, eh, tremenda, eh, la prueba es que yo todavía que ella la conozcan, eh, bien, pero a mí de paso que aparezco en, la, en este documental, no sé, tres, cuatro veces a lo sí, sumo. Sí, pero perdón, y que las la cuatro gente... veces que sales es tan importante lo que dices que deja impacto. Eh? eh, eh. eh, eh. eh Joana, abans ens parlava del seu pare. Ell, una de les frases que sempre vostè ho, ho va dir aquí quan va venir, l'he sentit sempre dir, és que el seu pare li va dir que no li fes baixar mai la mirada. Sí. I justament arran d'això és quan vostè decideix, a l'any mitjans dels 80, quan veu que el periodisme, el fotoperiodisme canvia sí. i que interessa més en la foto d'una persona patint o sí. coses sí. més sensacionalistes que no pas retrats socials, és quan vostè diu fins aquí arribem i se'n va i se'n va a Eivissa. Se'n va penir mai d'haver fet allò? O li va tornar alguna vegada estant allà el al cuc d'aquell... No, no, no. Va, em va fer tan mal. Veia jo el futur tan malament. I pensar que he fet tot una, un any, uns anys treballant amb un periodisme que m'han omplert tant, que, que hi he après tant, que de sobte vaig passar pàgina. No? I a l'arribar a Eivissa, sempre en companyia d'ell, el doncs ja Michel, em vaig sentir compensada perquè bueno, doncs la gent venia a casa, mm. jo feia la cuina, que sempre m'ha agradat molt la cuina, i, i, vam, i vam estar 22 anys, però l'únic que feia era les fotos dels plats mm. que d'allò. I que jo sempre deia això, sí, quan feia la foto deia, ostres, això seria una portada per una revista ah. gastronòmica. O sigui que d'alguna manera, sí, sí, s'estava treballant aquí dins. Però, però vamos, perfecte. Mm. Vostè uh, uh, feia fotos, ell escrivia. Hey. Van fer mai al revés? Vostè fe... ha escrit mai i vostè ja Michel fotos? Bueno, fotos m'imagino que sí, fotos sí. turístiques, sí, fotos, he fotos hecho, més pero... professionals? Eh, no, no. Eh, eh, no. Ahora, eh, con el tiempo, sí. veo que escribe escribe bien. Eh. Al principio no, no tenía ninguna... Eh, Ningún interés. ningún interés para esto y ahora no sé si es por cuestión de que ha perdido vista y tal pero encuentro que eh, por lo menos describe eh, literariamente muy bien sus eh, sus sentimientos o sea que yo creo que podía fin eh, redactar unas cuantas líneas una novela cara para para él, y tal. Y y no dan, no tanto, pero, fin. no pero ya se podría hacer ya un cuento sí, corto no. Doncs pues au, l'animem. Uh, vostès van arribar a treballar mai junts? Sí. sí? Treba... sí. Trabajaron juntos varias veces. Sí sí, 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 sí. hecho sí, varias sí. I es complementaven sí, bé? Sí. Molt bé. El mateix tipus d'estil, de, sí, sí. de, la mateixa mentalitat periodística, tenien els dos o tenien discussions professionals? No. De... No, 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 no. En periodisme hem col·laborat bastant i ell m'ha ajudat molt, sobretot quan he sortit a l'estranger i tot això, com ell ja tenia experiència de, de cruzar el charco, que en diuen, pues em deia, cuidado, perquè aquí et trobaràs això allà, si no, truca fulano de tal, que En fi, això em va ajudar moltíssim. I a la cuina, va quan vam tenir el restaurant, doncs pues clar, és el que rebia, era com si, si fes el paper de metre, no? I també vam estar treballant junts. Aquí ja teníem alguna, alguna bronqueta de tant en tant, perquè és clar, la sala no es porta a cap restaurant, la sala i la cuina no es porten mai bé perquè la cuina ja té el plat fet i a la sala diu que vol 5 minuts de repòs, mm. no? Eh, però no, no, hem fet un equip molt maco, tant a la part periodística com la part, diguéssim, gastronòmica. Hoy hemos hecho la agencia juntos, sí, sin propres, durante unos años y tal, no... Muy bien. Un muy bien, bon bien. equip. Un bon equip. Uh, com, com veieu avui el, la professió, Jean-Michel, la part més de periodista, de com, com veieu el... periodismo que es hoy y cómo está cómo está la profesión Yo creo que es muy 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 difícil por la fuerza de eh, que han cogido como yo decía un poco antes la televisión y sobre todo las eh, redes sociales eh, en la cual emergen una cantidad de gente sin ningún eh, criterio eh, ético podría decir ya no digamos eh, periodísticos y que es una fuente de eh, malas noticias o ni noticias, sí. siquiera, pero un, una especie de, de desahogo aprovechando la anonimi, anonimi, anonimidad eh, que, produ, eh, que procura este, este medio. Y yo creo que es difícil, aunque somos unos cuantos todavía, a utilizar, a, a, a leer el papel. Eh, creo que el papel lo tiene eh, lo tiene difícil eh, aunque sí se lleva bien eh, por ejemplo como yo lo explicaba a Juana hay un semanario francés eh, eh, satírico que se llama eh, Le Canard enchaîné eh, y que ha sacado pues unos escándalos de eh, uno que iba a ser candidato o que es candidato a eh, el presidente uh, francés, uh, François Fillon. Pero resulta que... Queda este... un minutillo, ¿eh? No... Ah, perdón. No, no que acabe, cabe... sí. No, no, pero rápidamente. Este periódico no tiene ni web ni, ni, eh, ni redes sociales... no admite ninguna publicidad, es totalmente independiente, eh, llega a vender eh, en la calle 140.000 o 160.000 ejemplares y tiene abonados 70.000, quiero decir que estos periódico hecho a la antigua no tiene fotos tampoco y vende sí, y tal, con lo cual eh, todavía puede te... estar. Uh, Joana, pues bueno. uh, usted mira diaris, uh, portadas, fotos, mm. es molt crítica amb... Sí. Amb com es fa la feinaara sí, sí. i hi veu una altra manera de fer la foto en el producte final, em refereixo. No hi ha, la foto no hi ha més que una manera de fer-la, és a dir, com dic jo, disparant amb el cor i és el que dic amb la gent jove que em venen a consultar o demanar. el consells no puc donar perquè el meu periodisme no té res a veure amb el que es fa. Sóc exigent perquè avui no, no es comproven les notícies com abans. Abans no sortia una foto o un, o un text, no sortia sense verificar verdaderament si era així, si la foto era aquella, si el text era que corresponia a el que deien. Jo sóc crítica perquè veig que el que es va és a vendre diaris i no, no és el periodisme que m'agrada. Uh, vostè, Joana, va fer... Uh, ens queda ara sí molt poc temps, eh? Fotos de famosos i també va fer tema social. Uh -huh. Amb què es queda? Amb els temes socials. Sí? Tota la vida. El que passa és que, que esclar, jo ara ja no tinc aquesta... De tota manera, no fa massa, aquest any passat, i he fet un reportatge en una exposició del, del, dels prodis, dels nens amb paràlisi cerebral. Que això és no el dir... que l'ha motivat a tornar-hi, no? A tornar, exactament. I això ho tornaria a fer. Vull dir que temes n'hi ha molts al carrer. El carrer és fantàstic. Jo sóc una enamorada de la càmera al carrer. Perquè trobes, trobes de tot. Per explicar, amb una mirada, amb la teva mirada, però que pots explicar moltes coses. Molt bé, doncs ho haurem de deixar aquí. Uh, Joana, és que la primera vegada em dir que no en tindríem prou, que n'havíem de fer una segona, la segona no en tenim prou, encara <laughs> haurem, de fer, haurem de fer una tercera. Joan Ibernès, fotoperiodista, medalla de la ciutat, enhorabona per aquest reconeixement. Moltes gràcies. I Jean-Michel Van Berger, també periodista, gràcies no, per ser aquí, per compartir tota aquesta estona amb nosaltres i per, enhorabona als dos per aquesta, per aquesta vida i aquesta complicitat que teniu i que, que, demostreu sempre. Molt bé. Gràcies ens i fins la propera. Molt bé. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Aquí tindrem dos estudiants de la UPC que parlarem del projecte Eco Racing amb el seu cotxe híbrid de competició. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau.